L'altre dia un amic em va preguntar com feia Instagram lo de posar imatges que estiguin en dues fotos diferents sense que es noti el tall. I ara fa un rato hi he pensat i dic, mira, em serveix per fer un vídeo. Doncs aquest tipus de carrusel els feia en Photoshop. El primer pas és crear un projecte nou. Els posts d'Instagram en vertical són de 1080 per 1350. Jo normalment feia els carrusels de 10. Llavors seria de 10.800. I la idea és crear aquí el carrusel amb totes les imatges que volem posar. Llavors, per fer els talls de manera exacta, el que hem de fer és anar a l'opció de herramientes sector, fem botó dret a qualsevol part de la imatge i fem dividir sector. I dividim verticalmente, en el meu cas, les 10 imatges. I donem a OK i aquí ja tenim el projecte separat en les 10 imatges que formaran part del carrusel final. Ara ja el següent pas és posar les nostres imatges i fer el collage de la forma com vulguem. Aquí tinc un exemple d'un dels últims posts que vaig fer i per exemple tinc aquí imatges sueltes, després tinc imatges horitzontals que ocupen dues posicions i després tinc les típiques imatges aquestes que formen part de dues fotos diferents. Tinc aquesta d'aquí i després per aquí tinc aquesta que també està com tallada. Llavors un cop ja tenim el nostre collage, per exportar cada foto per separat, arxivo, exportar, guardar per a web, seleccionar totes les imatges. Crec que per defecte està en GIF, llavors ho posem en JPEG, la qualitat màxima, anem a guardar, triem la carpeta, ho posaré a l'escriptori jo mateix i ja està, i quan es tanca la finestra aquesta ja s'ha exportat. I aquí com veieu tenim les 10 imatges ja ben retallades.